Hola, jo sóc el doctor Gironès, de la Fundació Universitària Bages. Us presento a l'Encarna Martínez, de l'Eva Centelles. Què tal? Bon dia. Amb ells, i conjuntament amb Bit Genoma i amb la University of Newcastle, hem elaborat un projecte, que és un projecte eminentment de telemedicina, que es va centrar aquests dies en l'elaboració d'un mòdul per avaluar el Covid. Això ha suposat que l'aplicació Interactive Clinics, que nosaltres teníem desenvolupat diversos mòduls, hem aplicat a tota l'expertesa del CAP Centelles per elaborar el que és una solució de telemedicina per fer un seguiment pormenoritzat de tots els afectats per Covid que estan confinats a casa. Decidir que els nous pacients ho faríem a la telecomunicació amb les tauletes. Llavors, fixeu-vos que d'un total de casos, de 366 casos que hem seguit, tant confirmats per serologia com sospitosos, d'aquests 366 casos, hem fet 72 casos seguits amb tauletes, de manera que jo crec que ha sigut molt exitós, els ha agradat molt, vam participar molt amb els voluntaris, els vam portar les tauletes a casa, les vam configurar a casa seva, i jo crec que ara l'única cosa que ens falta és analitzar bé els graus de satisfacció que han tingut, perquè estem en fase d'analitzar aquestes dades. Però crec que el projecte ha sigut com el primer pas perquè es quedi per sempre.